Els equips d'atenció primària d'Olot i Besalú han obtingut un 97,7% i un 97,1% respectivament en el procés d'acreditació de qualitat. En el cas d'Olot, aquest és el millor resultat d'assoliment obtingut a Girona des que l'any passat es van començar a realitzar aquest tipus de controls de qualitat a l'atenció primària. N'hem d'estar molt satisfets a nivell de territori dels resultats obtinguts tant al CAP de Besalú com al CAP d'Olot d'aquests resultats. Han sigut uns resultats molt bons que reflexen la feina que s'ha estat fent i la bona feina que fa l'equip mèdic i d'infermeria i del centre. L'acreditació de qualitat es basa en un procés d'auditoria externa que avalua de manera integral la gestió, els serveis i els resultats dels centres, a la vegada que identifica els punts crítics i les oportunitats de millora dels equips. La finalitat del procés, impulsat pel Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, és garantir un nivell homogeni de qualitat assistencial als ciutadans, amb independència del centre en què es presti el servei. Hem treballat molt tots els centres de primària de Girona conjuntament per poder homogeneïtzar aquests circuits i una miqueta estandarditzar les diferents maneres de treballar que hi havia. Hem millorat molt tot el tema de repostatge, control de caducitats, magatzems, material que hi ha d'haver-hi a les consultes. Ha servit per homogeneïtzar una miqueta quin material tenim, el control de les caducitats, quin material hi ha d'haver-hi d'urgències, s'ha homogeneïtzat quin material, quina medicació, tot el que hi ha d'haver-hi en el carretó d'aturades. I també hem vist que hi havia coses que realment tenim la sort de que funcionin molt bé. Les relacions amb l'hospital, nosaltres tenim la sort de ser una comarca i que tot queda com una mica més en família, i realment hem vist que teníem molta sort del territori on estem i del treball en xarxa que funciona amb el Consorci de Benestar Social i tot, que realment dona molt bons resultats. L'acreditació és un procés habitual en els hospitals públics de Catalunya, però en els equips d'atenció primària no es va començar a aplicar fins l'any passat. El nou model, inspirat en el model d'excel·lència de la Fundació Europea per la Gestió de Qualitat, s'anirà aplicant de manera progressiva en tots els equips catalans.